Bon dia, nins i nines! Com estàu? Mireu, avui és el dia 23 d'abril i és el dia del llibre. Com que és el dia del llibre, hem pensat en fer activitats amb vosaltres per celebrar aquest dia. Mireu, avui farem un punt de llibre. Aquest és el punt de llibre que farem. Si veus, té un arc de Sant Martí a darrere i aquí podeu posar el vostre nom. Jo he posat el meu. Mireu, per fer aquesta activitat haurem de menester un parell de coses. La primera és un tros de cartró. Pot ser un cartró que sigui de menjar que tingueu per casa vostra, d'uns cereals o qualsevol altre cartró. No necessiteu res que sigui que heu de comprar. Necessitareu unes tisores, una barra de ferrament i una revista vella. Primer de tot, el que haurem de fer és ratear un tros de cartró rectangular. Quan el tingueu, haureu de posar ferrament per tot el cartró. Per després poder ferrar tots els trossos de paper per fer l'arc de Sant Martí. Amb la revista el que hem de fer és mirar totes les parts que puguem trobar i separarem en diferents puestos els colors. Per exemple, jo aquí ja tinc separat el color vermell, el color taronja, el color groc, el color verd, el blau i aquí tenim violetes i roses. Després també haureu de fer una altra feina que serà cercar totes les lletres que trobeu, aquí per exemple, totes aquestes aquí, i ratear-les. Però no seran qualsevol tipus de lletres, sinó seran les lletres del vostre nom, perquè després posareu el vostre nom. Quan ja tenim el ferrament ben posat, anirem fent tires. Per exemple, aquí tenim un cor vermell, el podrem anar rateant i anar ferrant per aconseguir fer les tires de colors. Perquè el que volem és que aparegui un arc de Sant Martí. Molt bé, ja tenim el vermell. Quin color toca ara? Ara toca el color taronja. Agafarem el color taronja i el mateix. Aferrarem i farem la segona tira de color taronja. Si veus que us falta un pot de ferrament, podeu posar un poc més. I així ho anirem fent successivament. Anirem fent tires de diferents colors. Després del taronja vendria el groc. Després posaríem el color verd. Després posaríem el color blau. I després el color blau més fosc o violetes i roses. Quan ja tinguem tot això ben posat, serà quan agafarem les lletres que tenim preparades i aferrarem el nostre nom a les diferents lletres. D'aquesta manera ja tindreu el vostre punt de llibre i si llegiu un llibre molt gruixat, com per exemple Don Quijote de la Mancha, com que no vos ho podeu acabar en un dia, quan acabeu de llegir aquell dia, vos poseu el vostre punt de llibre, tancau i quan el torneu a agafar per continuar llegint, sabreu on havíeu quedat la lectura. Aquesta és una activitat molt senzilla amb coses que teniu a casa vostra per celebrar aquest dia del llibre. Vos desitjo un dia fantàstic, que llegigueu moltíssims de llibres i que vos ho passeu molt bé. Adeu!